Fins ara es coneixen 67.000 espècies de crustacis repartits per tots els oceans del món, tant com els insectes en terra. Són animals generalment aquàtics, de cos segmentat i recobert d'un exoesquelet per protegir-se. També tenen dues antenes per palpar l'entorn. A Palamós es pesquen crustacis com la gamba, l'escamarlà, la llagosta o el cranc. Si en fem un fumet de crustaci, serà de color fosc i molt saborós.